Sabies que les dones, a més de dedicar-se a la comercialització del peix i, per tant, estar a terra, també tenim documentat que estaven a la mar i, de fet, es dedicaven a la pesca. Això ho tenim documentat, primer de tot, a Sestanyol de Migjorn, on trobem, de fet, la primera dona pescadora amb carnet oficial. Aquesta dona es diu Antònia Salvà i ho tenim documentat en 1983. També ho tenim documentat al port de Sóller, amb la família Munar. De fet, també ens van contar que la pesca no només es fa amb homes i dones, sinó que també és una tasca familiar i col·laborativa. De fet, amb el jaüt ens han contat que els nins i nines anaven a pescar amb els pares i anaven a pescar calamars. També, no sé si ho sabíeu, que trobem molts d'activitats on no només les dones i les dones estan, els homes i les dones estan separades, sinó que també ho fan tot de manera conjunta.